Moltes gràcies, president, conselleres, diputades, diputats. Doncs avui tornem a estar davant d'una moció de Ciutadans per fer allò que saben fer, que és mentir, que és crispar, que és dividir, que és atiar l'odi i que és intentar generar fractura rere fractura, perquè vostès entenen que contra els independentistes tot s'hi val. Mirin, vostès en el dia d'ahir, 24 hores, un rècord, van citar partits com a etarres, van citar partits com a colpistes, van citar partits com a xavistes, com a populistes. I quan li pregunten sobre com citarien Vox, diuen, ui, jo no tengo estudios de politólogo, yo no puedo comentar lo que es un partido u otro. Per què? Perquè tenen por a dir que són d'ultradreta. Potser perquè s'assemblen molt, com també van dir, que el senyor Santi Abascal i el senyor Rivera s'assemblaven molt i coincidien gairebé sempre en totes les opinions. És això, per uns sí, però per uns altres no. Vostès van venir ahir, aquí, com cada dia, a condemnar el referèndum. Com cada dia. Però ahir tenien en el Senat l'oportunitat de condemnar el franquisme i no van votar a favor de condemnar el franquisme. Una altra vegada. Una altra vegada. Condemnen urnes i no condemnen règims feixistes. Vostès ahir van presentar una proposta de llei per dir volem neutralitat als carrers. Volem neutralitat als carrers, però en el debat del síndic van dir no, la neutralitat són els llaços grocs, que hi hagi simbologia franquista, això no molesta. Això no cal treure-ho dels carrers, només volem treure llaços grocs, només volem treure estelades, símbols franquistes, noms d'alcaldes feixistes, etcètera, etcètera. Això ho troben molt normal, que estiguin als carrers de les nostres ciutats. Però a més, ahir encara es van superar més. Perquè vostès que venen aquí sempre critiquen que l'assenyalamiento i que se nos señala i no sé què, fan un autobús amb la cara del president del meu partit que està a la presó. Se'ls hauria de caure la cara de vergonya. Se'ls hauria de caure la cara de vergonya. I a més, vostès són els que assenyalen sempre. Van assenyalar mestres que se'ls ha arxivat la causa. Van assenyalar els jutges perquè en el seu temps lliure feia una Constitució i ara assenyalen persones que estan en presó preventiva. No tenen vergonya. Però dit això, i parlant de la presó preventiva, ahir a més coneixem una sentència del Tribunal Europeu de Drets Humans. Què deia? Ja exigia la llibertat d'un diputat kurd perquè deia que se'ls estava vulnerant els seus drets polítics. Miri, deia, no hay democracia si los líderes de la oposición o los electos están en la cárcel. Això deia el senyor Albert Rivera. Ho comparteixen encara? Jo sí, perquè els electes d'aquí estan a la presó, gent que hauria d'estar asseguda en els seus escons i vostès somriuen i aplaudeixen que estiguin a la presó. Vostès haurien de fer una reflexió profunda, perquè realment la senyora Roldán diu molt bé, esto no es un juzgado. Doncs no, efectivament. I vostès haurien d'aprendre que no són ni fiscals ni jutges, perquè tot el dia estan amenaçant en posar-nos querelles, tot el dia estan amenaçant-nos amb accions penals i a més tot el dia sentencien el que hem fet i el que hem deixat de fer. Per tant, aprenguin vostès, apliquis el cuento i deixin cada dia d'insultar-nos i d'amenaçar-nos amb accions penals. Però entrant en el contingut de la pròpia moció, vostès diuen oh, és que tenen privilegis, tenen despatxos, tenen... Fins quan mentiran? Quan aguantaran vostès tanta mentida per al seu interès polític? Quan estómac tenen vostès per seguir mentint impunament sobre coses que no són veritat? Quan? Quan? Perquè, a més, vostès han fet moltes iniciatives parlamentàries pels presos polítics de Catalunya, efectivament, inventant-se mentides sobre privilegis suposats que tenen. I sabes quantes n'han fet per una persona, home, que està a una presó de dones per un pavelló per ell sol de 450 metres quadrats? Zero! Ni una n'han fet! Ni una! Forts amb els dèbils, i no diré dèbils amb els poderosos, diré que vostès amb els poderosos directament. I a sobre vostès parlen de més visites, és que tenen més visites. Escolti'm, miri. Mire el que decía el señor Albert Rivera. Aquellos que dicen que hay una plena democracia, aquellos que dicen que no hay presos políticos, sino que son golpistas, aquellos que dicen que hay una normalidad absoluta. Yo he visto algo que no es normal, que no lo había visto en 36 años que tengo y que no esperaba ver en una democracia, que es no poder ver a una persona habiendo comunicado una visita, una persona que está en régimen penitenciario, pero que es una persona electa por los ciudadanos. Eso decía el señor Albert Rivera, y es queixava que no hi havia autèntica democràcia perquè com a diputat no el deixaven anar
a veure el que ell deia que era un pres polític. Doncs bé, aprenguin-s'ho, perquè el senyor Rivera acabava aquella intervenció dient: si alguien quiere y busca diálogo, ¿qué tipo de diálogo espera si no se puede visitar a los presos políticos? No habrá diálogo posible si los presos políticos no están en la calle. 25 de maig de 2016, senyor Albert Rivera Díaz. Diputat Rivera.